Hola, soc la Dolors Castellana, infermera de control d'infecció de l'Hospital de Lleida Arnau de Vilanova i degut a la situació creada pel coronavirus, us volíem fer unes recomanacions sobre la importància de la higiene de mans. Hola, jo soc Dolors Domènech, soc infermera referent de control d'infecció de l'Hospital Josep Trueta de Girona i com que som molt pro solucions alcohòliques, també volia aconsellar-vos que davant d'aquesta situació excepcional, doncs, la higiene de mans amb aigua i sabó, ja sabeu que és una alternativa totalment vàlida a les solucions alcohòliques. És important quan fem la higiene de les mans repartir el sabó a tota la superfície de les mans, fer un bon esbandit i després un assecat amb papers d'un sol ús per no tornar-los a contaminar les mans. I recordeu-vos que és molt important, amb el mateix paper, tancar l'aixeta. Val? També podeu trobar tota aquesta informació en la web del Departament de Salut, on hi trobareu uns pòsters que especifica pas per pas la correcta tècnica d'higiene de mans, tant en solucions alcohòliques com amb aigua i sabó. Això seria vàlid tant per als centres hospitalaris com per domicilis.